En segon lloc, ens farà viatjar arreu del món amb Orient Express. Aquesta obra va ser encarregada a Philip Spark per a un certamen. El compositor va buscar la inspiració en un tema europeu. Va triar un tren molt luxós amb el qual recorre musicalment Europa a través d'un viatge. L'obra comença en una estació molt bulliciosa i va transcorrent el viatge fins a arribar al punt de destí.
Per últim, disfrutarem de la seva música amb Jericó, de Bert Appelmont. Aquesta obra és la traducció musical de la coneguda història del llibre de Josué sobre la captura de la ciutat de Jericó per part dels israelites. La primera part descriu el dur viatge pel desert fins la terra promesa. La segona part descriu la captura de Jericó. Un gran exèrcit aconsegueix tombar els murs de la ciutat. La música descriu la marxa de l'exèrcit i es pot escoltar fins i tot la caiguda de les muralles. Una melodia majestuosa evoca l'emoció triomfal en la tercera part de l'obra per acabar amb melodies virtuoses que evoquen la música tradicional jueva.
gràcies als músics i directors d'aquesta banda per fer-nos viatjar pel món i a l'època antiga de la nostra història. És clar que ens ha agradat molt.